Benvinguts al canal Band 2000. Avui farem el tutorial de la segona part del calendar. Aprendrem a compartir un dels nostres esdeveniments amb algun company o amic. Per exemple, el dilluns vinent, dia 9, ens anem d'excursió amb l'escola. Cliquem a sobre, excursió, i ens anem a editar l'esdeveniment per posar-hi més detalls. En primer lloc, retocarem les hores, comencem a les 9 del matí i l'excursió serà fins a les 5 de la tarda. En segon lloc, vull recordar al meu amic Jordi que marxem, per això me l'afegeixo de convidat perquè ell rebi un correu i pugui veure que marxem. La ubicació podríem posar el lloc on marxem i la descripció pot ser molt útil per afegir detalls com per exemple portar el dinar. Després podem triar en quin color volem que ens aparegui, podem posar sempre les excursions en verd, per exemple, i un cop tot ben organitzat aniríem a desar. En aquest moment ens apareix un quadre molt important en el que ens demana si volem enviar una invitació a la persona que hem convidat. Si creiem que no se'n recordarà, cliquem a envia i rebrà un correu on tingui el recordatori. Ja podem observar com ens surt tot el dia dedicat a la nostra excursió de Montserrat. I veiem aquí una personeta en petit que significa que hem compartit amb algú aquest esdeveniment. Molt bé, per altra banda, avui també aprendrem a fer un nou calendari que podem dedicar a apuntar totes les feines de l'escola. Com es fa? Aniríem a la fletxa de la dreta dels meus calendaris i clicaríem a crear un calendari nou. El primer que farem és posar un nom, feines escola, per exemple. Podríem posar una descripció, però no acostuma a ser necessari. I a baix de tot és important veure els permisos de compartir. El podem fer públic, però en el nostre cas no ho aconsellem, o el podem compartir amb alguna persona en concret si volem compartir amb algun company de classe. En aquest cas nosaltres decidim crear directament el calendari i l'anirem a buscar a sota dels meus calendaris. Aquests són tots els que ja tinc i aquí ens apareix el que hem fet avui, feines d'escola. El més important és tenir en compte que si el botó, el quadrat de l'esquerra està pintat de color, vol dir que si afegim tasques per aquest calendari ens apareixeran a la pantalla. Si descliquem i per tant ens queda blanc el quadre, no ens apareixeran a la pantalla. Això serveix per no tenir massa coses que no siguin importants a la vista. Fins aquí ha arribat el segon tutorial. Seguirem avançant en el proper. Adéu.